Los pacientes que necesitan un trasplante renal son aquellos pacientes que tienen lo que llamamos una insuficiencia renal crónica terminal. Terminal quiere decir irreversible. Entonces, la función de los riñones propios de estos pacientes ya no es suficiente. Entonces, necesitan un tratamiento renal sustitutivo, o sea, trasplante o sea, diálisis. El trasplantament renal és posar un nou ronyó a aquelles persones a les quals els seus propis ronyons han deixat de funcionar. Aquest ronyó que es posa, què fa? Doncs realitzarà les funcions que feien els propis ronyons, no? Que quines funcions són? Doncs de la producció d'hormones i també la depuració de la sang, la neteja la sang de les toxines. I et permetrà doncs, deixar d'anar a diàlisi. Les indicacions que els hi donem als pacients quan els posem en llista d'espera és que han d'estar tranquils. Se'ls truca, doncs se'ls demana que vinguin amb el temps prudencial a l'hospital per poder fer totes les proves necessàries per poder decidir si finalment es podrà posar o no es podrà posar aquest ronyó. Hi ha diferents tipus de donant. Pot ser donant viu tota aquella persona que estigui relacionada amb el pacient, ja sigui a nivell familiar, amics de tota la vida, tiets, oncles... Per tant, doncs, de manera altruista li vol donar el ronyó i ajudar-lo. I llavors hi ha un altre tipus de donant, que són els donants de cadàver, que són aquelles persones que moren per altres causes, però que en canvi els seus òrgans són vàlids per a poder donar vida a altra gent. El trasplantament renal és una cirurgia major que requereix d'una anestèsia general i que requereix de la participació de moltes persones, no? Anestesistes, infermeres, el coordinador de trasplantament. I llavors el podem fer de dues maneres. El podem fer amb la tècnica clàssica, que és una cirurgia oberta que requereix d'un tall a nivell de l'hemiabdomen inferior. I el que fem és enganxar la vena amb la vena de la cama i l'artèria amb l'artèria. Llavors l'urèter, que és el conducte per on passa l'orina, l'haurem d'empalmar a la bufeta. Aquesta seria la manera de fer-ho de via oberta. Però recentment, no, amb l'aparició del robot i de cirurgies més mínimament invasives, doncs també hi ha la possibilitat de fer el trasplantament robòtic. Què implica el trasplantament robòtic? El trasplantament robòtic implica que pots fer un tall a la panxa més petitó, introdueixes el ronyó dintre de la panxa i el que faràs serà fer la mateixa intervenció, empalmar l'artèria amb l'artèria, la vena amb la vena i l'urètera amb la bufeta, però mitjançant la tecnologia del robot. La cirurgia robòtica te permet tenir... és com una lupa, per tant, doncs, veiem la imatge molt més gran. A part, els braços del robot et permeten tenir molta mobilitat i que, per tant, doncs, et deixen fer una sutura molt, molt cuidadosa, no? amb una visió en tres dimensions. I d'aquesta manera doncs, el pacient es recupera d'una manera més ràpida. A part, també reduïm les possibles complicacions a nivell de la ferida quirúrgica, d'infeccions, també el fet de si el receptor doncs, és obès, està més gras, doncs, també ens ajuda amb tot aquest tipus de complicacions que pot tenir. El postoperatori d'un trasplantament renal és un postoperatori que sol ser senzill. Surts de quiròfan amb un drenatge i una sonda, que això doncs, a vegades doncs, pot ser una mica més molest, però que són necessaris. I si tot va bé, en uns 5 dies pots anar a casa. I bueno, un cop a casa doncs, has de començar a fer vida normal, de mica en mica doncs, anar agafant més activitat física. Normalment els pacients doncs, es troben millor, no? Perquè estan menys cansats. No? Aquest ronyó que comença a funcionar i comença a orinar doncs, fa que et trobis millor. Los pacientes trasplantados, una vez con un trasplante que funciona, hacen controles periódicos en nuestro centro, en nuestra consulta externa. Y según el tiempo post-trasplante, al principio es cada semana, luego cada 2 semanas, luego cada mes, y luego al final más o menos cada 3 meses según la situación del paciente. Son visitas en nuestras consultas externas, son analíticas de sangre y una exploración física. Una vida sana, ¿no? Una dieta mediterránea, fer exercici moderat, no fer excessos,
i disfrutar d'aquesta nova situació, la qual deixes d'anar a diàlisi 3 cops per setmana. Sí que t'has de prendre un munt de medicació, però que realment el que pots fer és recuperar moltes d'aquelles coses que havies deixat de poder fer. Además, un 95% de todos los trasplantes renales que se hacen, por ejemplo, al año post-trasplante, no necesitan diálisis y están en una situación con una razonablemente buena calidad de vida. Las probabilidades de éxito son más altas en un receptor de un trasplante renal vivo comparado con un receptor de un trasplante fallecido.